són fantasmes amics i benèvols. Per res del món mos farien mal. Ja avui ara bossa, aquí mateix ens n'han aparegut dos, la meva padrina i la madona de veïnat. Per n'hi ha molt més. Ens esperen a les cantonades, els topam davant la granja, ens surten a camí pel carrer de Santanyí, els trobam pel mercat qualque dissabte de matí i fins i tot els trobam dins ca nostra. Ben segur que apareixeran si prenem pels carrers, camins i carreres del nostre terme. Pel camí de la Sorda, d'Esgallicant i de la Comuna apareix sempre, per exemple, mon pare, encara jove, amb el seu cotxe blanc i en la música les totes, fent segones i terceres veus, i mon mare i jo que escoltam bocabadats i incapaços d'arribar-li a la sola de les sabates. No és exageració, sinó veritat manifesta. No hi ha manera de moure'm per campos i la seva contrada i no sentir-me acompanyat per aquesta unió de fantasmes i bobotes de bon manament que van en jo espesses vegades per cada carrer, per cada cantonada, per cada camí allà on pas. Ara és com si ves a mon pare amb el seu capellet i la seva bufanda que va fer un cafè a Can Nina. Els fantasmes, ja ho sabeu, no tenen fred ni calor. Amador Sebastiana d'Esmolinegre, asseguda a la galeria de casa seva fent una randa primorosa, i el seu germà Joan, que arriba de fora vila en sa bicicleta. El meu padrí Llorenç, quan em du a comprar una piloteta verda a Can Serra, i ja que hi som, un bon gelat de tutti frutti a la torre. Sent l'olor dels tors i dels conills que du el padrí Bernat quan ve de caçar per Vernisseta. O vaig darrere ell, per la Plata, més enllà de Sant Tornimer, caminant per davall aquell pi gros que se veu des de la vila fins a seure'n damunt la fita que separa els termes de Santanyí, Ses Salines i Campos. A estones em veig a la portassa de Can Nostra berenant a la meva padrina Catalina mentre les màquines i cilindres asfalten el carrer dels Ametllers. Sí, he dit el carrer dels Ametllers i no el camí dels Ametllers. Aquestes visions amatents i afectuoses trastoquen i enriqueixen la nostra realitat. També mesclen les coses de l'antigor amb les novelles. Campos no és només allò que veiem amb els nostres pobres ulls, amb les limitacions dels sentits. Campos és molt més que un poble del mitjón de Mallorca amb les seves riqueses primes, més primes que grasses, les seves limitacions i qualque misèria. És un replec d'històries personals i de memòria col·lectiva, un manat de consciències que tenen ben present el nostre passat i que es preocupen pel nostre futur. Si voleu més concisió i em permeteu l'atreviment, podríem dir en poques paraules que Campos és un estat d'ànim. Recordant els meus padrins, sempre he tingut la impressió de que el món petit de la nostra vila es partia en dos, amb una partió, però, que no era senzilla, sinó que tenia les seves confusions i interferències entre una part i l'altra. Campos d'un temps era en gran part un poble pagès, molt més que altres, de gent més estufada. Era un poble que vivia bona part de la setmana a fora vila o anava cada dia a guanyar-se les sopes. Però també convivia amb aquest Campos rural i auster una vila de menestrals de tota casta, de comerciants, de mecànics, de matancers, d'empleats de banca, un poble on hi va arribar a haver, si no vaig errat, 3 cines, 9 banys i no sé el compte de forns i d'argenteries. Jo venia d'una part de padrins que havien estat a Salomé i en privacions van arribar-se a fer un casero. I per l'altra banda de zapaters agosarats que van tenir el coratge i la intuïció d'enviar el seu fill Purí a estudiar